Un 19 de febrer va néixer Justin Fasano, el primer jugador professional en reconèixer públicament la seva homosexualitat. Per això aquest dia es commemora el Dia contra l'Homofòbia al Futbol. A l'atri de l'Ajuntament s'ha fet l'acte institucional per recordar aquesta data. Allà han llegit un manifest dues jugadores del Terrassa Futbol Club, Sara Larumbé i Niki Ramírez. Totes dues han destacat els valors d'igualtat que transmet el futbol femení, una categoria, diuen, on hi caben amb més naturalitat les diferències d'identitat que en el masculí. No sé per què, però les dones lo tenim una mica més fàcil, no? També n'hi ha molts estereotips. Les dones que juguen al futbol són totes lesbianes, o són machorres, o els típics comentaris, no? Però per sortir de l'armari jo crec que és més fàcil per les dones, perquè està com més predisposto. Costa molt fer el salt. Hi ha aquesta por al darrere, aquesta falta d'entendiment, que, per exemple, jo crec que amb les dones és molt més fàcil sentir-te entesa en el tema d'homosexualitat. Aquest és el tercer any que l'Ajuntament de Terrassa se suma als actes del Dia contra l'Homofòbia al Futbol. No podien, doncs, per romandre d'alguna manera aliens a una realitat que avui pateixen molta gent també del futbol, i per tant volem contribuir a aquesta normalització de la diversitat sexual i afectiva que tenen molts esportistes i que evidentment no han de passar per cap discriminació. Aquest proper cap de setmana els partits disputats per equips de l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca estaran encapçalats per una pancarta en contra de la LGTBI-fòbia.